Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem una mica de la nostra professió, del periodisme. I ho farem amb un terrassenc amb qui molts de vosaltres segurament heu dinat o sopat els caps de setmana, oi, Mariona? Doncs sí, perquè avui hem convidat en Joan Carles Peris, el fins ara editor i conductor del Telenotícies Cap de Setmana de TV3. I avui tenim la sort, precisament, de tenir-lo aquí, perquè ben aviat se'n va cap a París, des d'on farà la corresponsalia tant per TV3 com per Catalunya Ràdio. Així doncs... Vinga, ara mateix comencem l'Entre 3. Som-hi. Vinga, ara sí, engeguem l'Entre 3 i ho fem primer saludant, com sempre, el nostre convidat, en aquest cas, Joan Carles Peris. Joan Carles, hola, què tal? Com esteu? Moltes gràcies per venir, just una setmana que estàs empaquetant maletes per marxar cap allà, cap a París. Aviam, sempre per engegar, comencem demanant color i objecte. Comencem pel color, perquè sempre demanem que ens porteu un color, però avui de color... El color gairebé que ja l'has dit tu, eh? És el, en fi, ho ambientem ja una cosa ben francesa. Tenim la tricolor que ens acompanya amb totes les boles que tenim aquí per decorar el nostre set. En fi, una alegoria el que vindrà a partir d'ara. El que em vindrà a partir d'ara. Després en parlarem, en tot cas, i l'altra cosa que demanem és que ens porteu un objecte personal, una mica per començar a explicar una mica les vostres inquietuds. Ens has portat aquí un estol de llibres. Sí, és una mostra de l'única cosa que col·leccionem a casa. Edicions en tots els idiomes i en tots els formats i de totes les èpoques de l'Alícia, de Lewis Carroll. Jo per qüestions de feina viatjava força, quan en altres etapes, quan feia de corresponsal a Madrid, etcètera, doncs sempre procurava portar algun regal a casa per les meves filles i al final ja no sabies què portar. I vaig decidir que aniria comprant a tot arreu doncs, un llibre, una edició de l'Alícia, que se'n fan de tipus molt diferents, molt seriosos, molt creatius, molt infantils, en fi, és un llibre que s'edita per totes les edats i que vaig trobar que era molt interessant anar iniciant aquesta col·lecció, que després hem continuat tota la família també quan hem anat viatjant i en fi, els amics que ho saben, quan van a algun lloc... Ja que el porten, no? El porten, exacte. I per què l'Alícia? Doncs perquè vaig pensar que havia de ser un llibre que tingués una dosi de fantasia suficient, que tingués també, que cridés també l'atenció dels grans, per una mica aquell punt de... en fi, de sortir dels canals previstos, també, que conté el llibre, i perquè és una obra important de la literatura universal. Algun idioma pendent d'aquells obligats que no tens? Home, en xinès no el tenim, per exemple. Aquí n'hi ha un en àrab, n'hi ha en japonès, els idiomes europeus pràcticament els tenim tots, i evidentment africans ens en falten molts. És un llibre que s'edita gairebé en totes les llengües, però curiosament n'hi ha alguns que no... En alguns idiomes asiàtics, per exemple, alguns països asiàtics que hem estat, l'hem buscat allò perquè al final això es converteix en una romeria, en una processó de llibreria en llibreria, anar-lo buscant, i, per exemple, no el vam trobar a Laos, no el vam trobar a Cambodja, en fi, són llocs, suposo que són complicats. Allà ho trobes en anglès, trobes edicions angleses, no? Però en els idiomes del país no els hem trobat. Doncs seguirem buscant, no? En aquest país de meravelles. Sí, aquí ens quedem, amb les meravelles. Comencem, no com l'Alícia, aquest viatge, sinó el viatge de l'entrevista i de l'Entre 3, ara ho dèiem, aviat, ja, aquesta setmana mateix, cap a París a fer de corresponsal. Què vol dir? Ho dic per fer una mica de pedagogia pels nostres telespectadors. Què vol dir ser corresponsal en un país? Doncs vol dir convertir-te en els ulls i amb la mirada del mitjà i de les persones que veuen aquest mitjà per al qual treballes, d'allò que està passant allà, no? O sigui, hem de traduir una mica als ulls dels catalans, en aquest cas, la informació, l'actualitat que ens doni París, que ens doni França, ens proporcioni. De fet, jo estic molt convençut que, i històricament així es demostra, que les coses, els debats, les notícies, les preses de posició, els esdeveniments, sobretot polítics, però no només polítics, sinó també socials, que es produeixen a França, en pocs mesos
arriben aquí també, no? I per tant, sembla que serà una mica un anticipar segurament fets i debats que després nosaltres ens trobarem o es trobaran aquí a l'escenari polític i econòmic i cultural català i espanyol en els pròxims anys. Uh-huh. I com es prepara aquesta arribada en un altre país relativament proper? Segurament potser ja has anat per altre tipus de viatges, però aquesta presa, no, de contacte amb el terreny, com el prepares? O és arribar i moldre, que dirien? Intentes preparar-te, en fi, escoltant els informatius francesos, veient-los, llegint premsa francesa, llegint una mica de tot. Hi ha molts aspectes pels quals a lo millor abans passaves la premsa ràpidament, aquella pàgina, o miraves per damunt, i ara t'hi atures i ho llegeixes en profunditat. Intentes assabentar-te de tots els requisits, doncs, més o menys burocràtics, de vida diària, que també t'exigiran aterrar allà, adaptar-te una mica a les circumstàncies en què et trobaràs. En fi, és començar una nova etapa professional, però que comporta també un canvi de vida substancial, no? Llavors, és un procés molt interessant, molt suggestiu, i que, en fi, que jo l'entomo com una etapa més en aquest periple del meu trajecte professional, que jo sempre dic que el periodisme no podem plantejar-lo mai com una cursa cap a algun lloc, no? Perquè un dia fas una cosa i un altre dia en fas una altra, que no té res a veure. I no té un sentit ascendent, allò que fas. Hi ha molta gent que es pot plantejar potser la seva carrera dient, no, jo vull ser cada dia manar més, o cada dia fer coses més importants, o cada dia tenir una perspectiva jeràrquicament més valorada. En fi, no. El periodisme no ho dona, això, perquè està sotmès a molts condicionants, a moltes circumstàncies que no controles i que, a més, doncs, no vol dir que siguis millor o pitjor periodista perquè un dia facis una cosa molt rellevant mediàticament o socialment i un altre dia una cosa més discreta. Bueno, potser és aquest també és un dels atractius del periodisme, aquesta versatilitat d'avui fas això, avui fas allò, no t'encasilles en un món i sobretot aquesta voluntat descendent. Una de les dificultats que potser pel corresponsal ha d'afrontar o s'ha de sotmetre és aquesta pressió de que, clar, tu estaràs allà com a representant màxim o únic de TV3 i Catalunya Ràdio. Llavors, si alguna cosa que passa allà, tu pel que sigui, perquè ets una persona i no estàs les 24 hores, no te n'adones, una mica et cau aquesta mena de pressió, no? Mira, l'experiència aquesta de fer una corresponsalia doble, Catalunya Ràdio i TV3, és un fet nou que s'estrenarà amb la meva persona, diguem-ne, que s'ha pres una decisió, doncs, que evidentment té molts més motius de caràcter econòmic i de capacitat de buscar estalvis, sinergies entre les dues cases, més que no pas motius estrictament professionals, això està clar i és sabut. Doncs aquesta experiència haurem de veure com funciona, no? Jo crec que és un canvi de model, és un canvi de model de corresponsal que ens obligarà a assumir que Catalunya Ràdio té mig corresponsal i TV3 en té mig. No tenen cadascun un corresponsal, perquè jo sóc una sola persona, i treballar el doble del que treballava el Toni Cruanyes, doncs no puc, perquè ell ja treballava totes les hores del dia necessàries, per tant no hi podré posar-hi el doble, però sí que podrem aprofitar segurament, doncs, en fi, feina feta per poder subministrar la informació a les dues cases, a Catalunya Ràdio i TV3. I segurament ens haurem d'ajustar molt més a l'agenda, molt més al que és imprescindible del dia. O sigui, fer coses molt més agraïdes o creatives, de dir, ara me'n vaig a fer una crònica de color a aquest poblet que està a 15 quilòmetres a París i tal, i perdo 2 dies per fer un rodatge com Déu mana. Doncs potser això ho haurem de deixar estar, no? I ajustar-nos molt més a l'exigència del dia a dia, allò, el titular imprescindible que necessitem. I en aquest cas, no, tampoc, molts horaris tampoc no tens, perquè estàs molt sotmès a l'actualitat del que pugui passar allà. Cap horari. Ja està. El mòbil sempre carregat. Amb la incorporació de la corresponsalia de Catalunya Ràdio, en fi, hi ha un factor que abans potser, bueno, que evidentment no hi era, que és que el dia a Catalunya Ràdio comença amb una aposta informativa molt potent, que és el matí de la Mònica Terribas, que ja m'ha dit que em despertarà amistosament, perquè som molt amics, cada dia, o cada dia que toqui, i que per tant, doncs, a les 8 o a les 8, un quart de 9,
doncs ja segurament tindré la meva primera intervenció. Bé, sí, com sigui, seguirem aquesta actualitat i a veure què passa, doncs, com dèiem, a París, a França, i a veure com ens arriben aquí, que en tenim moltes ganes de seguir-te. Anem una mica enrere, tanques amb aquesta nova etapa, 8 anys d'editor i conductor, com dèiem, del TN, em sembla que des del 2007, al cap de setmana. 7 anys. I també és el moment de fer com una mica de balanç, no? Quin és el balanç que t'emportes d'aquesta etapa, que ara deixes una mica, no enrere, però que ja l'has tancat? Home, dona... Em sembla que en fi, no és un sona tòpic, però no ho és. Per mi ha sigut la millor etapa professional de la meva vida. Per tant, és normal que quan fas una feina com aquesta, home, deixar-la sempre et costi o et contrariï una mica, no? Però ja has d'estar perfectament preparat. El balanç és... jo el que he après, sobretot durant aquest període, ha estat a treballar intensament amb equip. O sigui, teníem molt clar que en la cadena física que representa un programa de televisió, una baula és fonamental. I que la cara que dona la notícia a última hora, una mica el que feia jo, el que fèiem nosaltres, amb l'Agnès, doncs és una més. És la que pot fer-ho fracassar tot, també, o pot fer que allò llueixi més o menys. Però si pel camí... alguna cosa no funciona, algú s'equivoca, algú no pitja el botó que toca, doncs allò no ha servit per res la feina de tots els companys. No? Per tant, aquesta sensació de treball amb equip, a més d'haver format un equip molt consolidat, que treballàvem molt automàticament, que ens hem entès molt bé, que tenen un alt nivell d'exigència i de rigor professional, tant la gent de l'equip d'edició com l'equip del cap de setmana, que jo, abans de començar a treballar el cap de setmana a TV3, doncs, tampoc es coneixia gaire, no? Els veies una mica com aquests són molt estranys, sí. Perquè n'hi ha que porten 25 anys treballant en cap de setmana, i no els toquis, no els canvis, perquè no volen, s'hi han acostumat, i volen mantenir aquest ritme de vida al revés de la resta, que també és tot acostumar-s'hi. No? Per tant, aquesta sensació de treballar amb equip, importantíssima. L'altra, la relació més o menys directa amb la gent. Avui tens amb l'audiència, avui tens un retorn automàtic de qualsevol cosa que fas, que dius, sobretot de quan t'equivoques. No? Nosaltres fèiem els, no és cap secret, nosaltres fèiem els TNs amb el Twitter engegat. Sabíem al moment si havíem comès algun error, alguna errada que tenia alguna reacció negativa, doncs podies potser esmenar sobre la marxa o senzillament veure cap on, com s'estava rebent segons quines coses estaves dient, no? Allò no t'havia de fer actuar d'una manera o d'una altra, no? Però podies, però sí que tenies no fer-te... un primer element de dir això està sent acollit d'aquesta manera o d'una altra per part d'aquesta persona o d'una altra. Tampoc s'ha de treure de mesura la influència i la importància de les xarxes socials. 7 anys donen per molt, sobretot són els 7 anys de la història de Catalunya potser més moguts, no?, dels últims temps. Políticament segur. Políticament segur. És el tòpic, eh? Quina és la notícia o notícies que t'han fet més ràbia haver de dir o comunicar? Més ràbia? No, ràbia no. Jo, mira, em sap greu perquè això de vegades et deshumanitza una mica. Però jo prenc molta distància, intento prendre molta distància de les notícies que haig de donar. Una distància, diguem, emocional, però també ideològica. Tu tens les teves idees, tu tens les teves posicions, i ja està. Però a l'hora de donar-les, a l'hora de veure quina lectura em fas de manera pública, doncs he intentat sempre mantenir aquesta distància. Per tant, per això et dic que això de la ràbia... No, però ràbia interior, no que puguis manifestar a l'exterior. No, però que sempre he mantingut aquesta aparent neutralitat. Però, vaja, la veritat és que he disfrutat molt quan m'ha tocat fer desplegaments especials, o sigui, les nits electorals que m'ha tocat fer, en fi, són molt difícils, són una feina d'orfebreria televisiva extraordinària, però que t'ho passes molt, molt, molt bé. O quan m'ha tocat fer les cobertures de la Diada i la manifestació del 10 de juny de fa dos o tres anys, del 2010, vaja, tot això, jo que vinc de la informació política, en fi, m'hi he trobat molt, molt còmode, molt conscient de la importància del moment que vius,
i disfrutant molt professionalment. I alguna que t'hagis quedat amb les ganes? Allò, aquella que ja tens el cap mig redactada? Que... No, no he tingut. M'ha agradat molt donar notícies d'aquelles petites, que de vegades són petits avenços. Dius, la vacuna de no sé què, un avenç per tal. D'aquestes notícies positives, que televisivament són poc creïdes, però que en canvi dius, ostres, això dona una mica un punt d'esperança. Hi ha gent que aquesta notícia l'està escoltant d'una manera diferent. No? Exacte. I això, doncs, home, et sembla... És agraït, és maco, no? Per tancar aquest bloc, breument, ara parlaves d'editor i la tasca aquesta de treball en equip. Un editor, exactament, perquè té molt de pes, òbviament, sí. I a vegades potser des de casa no se sap prou, no? Quina és també la tasca? Ja veus que avui anem molt pedagògics, mira, però aquesta tasca... L'editor és qui pren la decisió de quina escaleta es fa. I això, per tant, és molta responsabilitat. En el cas de TV3 o en el cas de qualsevol mitjà, jo crec que l'editor del cap de setmana, a més, doncs té una responsabilitat afegida, perquè els caps informatius no hi són el cap de setmana. Els caps de les seccions tampoc no hi són els caps de setmana. Per tant, tu assumeixes molta més responsabilitat i molta més capacitat d'equivocar-te. I per tant, jo segur que m'he equivocat molt més, perquè he anat sense tantes xarxes com es pot anar amb altres horaris. Però això hi afegia un punt encara més atractiu des del punt de vista de repte professional. Home, hem tingut doncs, allò, errades que després et porten unes setmanes tremendes de dir, si ens hem equivocat, això no havíem d'haver fet així. Algunes te les quedes per tu, altres tenen conseqüències amb reunions, amb exigència de responsabilitats, amb coses que són normals amb la professió. No? Si t'arrisques, pots equivocar-te i ja està, ho assumeixes. Ara ja ho coneixen, doncs, els espectadors, la tasca de l'editor. Anem a parlar una mica de política. Va ser corresponsal polític de Televisió de Catalunya, també cap de secció de política. És un altre món, informar sobre política? És periodisme, òbviament, però és una altra història? Bueno, és una altra història. Cada secció, cada especialitat té la seva especificitat. Però informar de política als mitjans públics de Catalunya, doncs, home, no és fàcil perquè la gent pensa que nosaltres actuem al dictat d'uns o d'altres i no és cert. Jo això certifico que no és cert, i entre altres coses el que fem és enfadar o no satisfer les expectatives ni d'uns ni d'altres. Total, que llavors, de tot arreu, no? Sí, llavors que et truquen, que et pressionen, i tant, tothom truca i pressiona. Clar. Tothom, no el govern només. El govern té més poder, té més capacitat de trucar, té més capacitat d'influir. A mi, que em truqui o que em truqués un cap de... un polític, un diputat, o el cap de premsa de no sé què, queixant-se de no sé què, o demanant no sé quin enfoc de no sé quina notícia, no m'havia d'influenciar. Però, en canvi, que el meu superior jeràrquic o la persona amb qui treballo em digui, escolta'm, això s'hauria de fer així, doncs això forma part d'un altre discurs, és un discurs professional. Jo no sé si ell li surt de dins, o si l'ha trucat algú. Exacte. O si li ha... si aquella idea és correcta o no. Bé, a partir d'aquí, doncs, hi ha el debat professional, tu saps fins on arribes, s'arriben a uns acords o no, i s'actua en conseqüència. Tot i així et va tocar ser cap de secció política en una època relativament còmoda, suposo, que ara deu ser una altra història, no? No et pensis, jo vaig fer de cap de secció política els 3 anys de... De l'Estatut, no? El tripartit. Sí, vaig deixar de seguir el president Pujol quan va deixar la presidència, i van haver tots els canvis a dins la tele, i també i jo vaig anar a parar, doncs, això, a cap de política. Van ser 3 anys molt, molt, molt moguts. Ara comentaves aquest seguiment del president Pujol. Vull que expliqui alguna cosa del president Pujol. Alguna anècdota tindràs? Uf. Perquè t'acabes convertint en la seva... És a dir... Home, allò era una mica... Era especial. O sigui, el personatge és especial, té una gran personalitat i una gran capacitat de... En fi, de generar discurs i de magnetisme, etcètera, etcètera, i això condicionava molt. I ell, les seves... el que vaig fer-me un fart és seguir-lo pel món, perquè va viatjar moltíssim, no? I ell, una mica, la seva funció pel món era vendre Catalunya. Jo sempre l'he comparat amb un viatjant clàssic de comerç
en el bon sentit de la paraula. Sí, ell sí, portava el seu article a la maleta, que era Catalunya, i el venia arreu amb les millors, amb els millors arguments possibles que trobava, i a més aconseguia, per fer-ho creïble, perquè no era un estat, evidentment, clar, doncs necessitava envoltar-se d'una consistència visible, també, no? Ell, si hagués anat ell sol i el seu ajudant, o els seus assistents, doncs no n'hi hagués hagut prou. Si arribava allà amb un estol de periodistes, amb no sé quants Mossos, amb uns quants consellers que l'acompanyaven, sí, sí, o amb una bateria d'empresaris, amb un grup d'empresaris que amb una missió empresarial que anaven amb ell, doncs home, ostres, això és una delegació important. Clar. I hem fet alguns, en fi, jo recordo per exemple a Hongria, una època que Hongria s'obria també al món després de la caiguda del mur de Berlín, etc, etc, els primers anys de l'Hongria postcomunista, vam fer un viatge allà que érem però potser 15 cotxes o 16 cotxes que, oficials, que et posaven en comitiva oficial, no? Perquè el mateix país, també Hongria, necessitava donar aquesta visió de que ens venen a veure de fora. Clar. Som un país legitimat també internacionalment. No? Llavors allà s'ajuntava una mica allò que diuen l'hambre con les ganes de comer. Sí. Ja, com sempre ens passa, anem una mica acabat, perquè se'ns tira el temps a sobre. A mi també em passa. Tu has fet gairebé sempre periodisme d'àmbit nacional, però sí que els orígens professionals els tens al Diari Terrassa, aquí al costat. Sí. Una mica el paper del periodisme local, com el veus? T'hauria agradat fer una mica de trepitjar terreny a casa? El periodisme local, jo crec que molts, vaja, per mi consideraria que és una cosa imprescindible. O sigui, que és imprescindible començar en el periodisme local i a partir d'aquí prendre la decisió de si vols continuar-hi, o si és la teva opció, o si fas el salt a un altre terreny. No? Però per mi és fonamental, perquè és el lloc o el terreny al qual pots tocar directament la notícia de debò. Després pots acabar fent potser molta informació d'agència o que ja et ve mediatitzada per altres mitjans o refregits de coses, però anar a buscar la notícia de debò, la que tu coneixes, doncs em sembla que és la base del periodisme. No? I per tant el periodisme local és un primer pas fonamental. Jo vaig ser-hi molt poc al Diari Terrassa, també és veritat. Després vaig saltar a Catalunya Ràdio quan van obrir les portes a Catalunya Ràdio, i després me'n vaig anar a Madrid 7 anys també, i en fi, la cosa va anar per un altre camí. Però sempre he pensat que és una opció professional molt legítima. Segurament dona poc, diguem-ne, des d'un punt de vista de perspectiva professional, econòmica, etc, etc, però jo diria com a tants i tants llocs. No? I ara, actualment, la perspectiva de la professió passa per potenciar aquest periodisme més directe, periodisme ciutadà, periodisme de tocar les coses de cada dia i de posar-les a la xarxa. I això, en fi, té un element o un component local molt fonamental. No? Deixa'm que em pregunti... Et deixo. Una cosa. Com el tema del periodisme, tu com de petit, ja et ve de petit això, els teus pares, la influència, no. Els teus pares al quadro de Ràdio Terrassa, per cert, ta mare encara està al... Ma mare encara fa l'adatge, encara fa radioteatre, sí. Mata de Pere Ràdio, i sí, sí. Com t'han influenciat ells? Jo suposo que deu ser una influència no volguda, però de facto. Jo sempre he tingut la ràdio engegada a casa, des que tinc us a raó, i encara ara, vaja, abans he dubtat entre portar els llibres de l'Alícia o portar un aparell de ràdio, el que poso cada matí quan em llevo i comença a sonar. No? Per tant, la ràdio sempre hi ha sigut a casa, sempre ha estat en marxa i sempre ha parlat. D'acord que també hi ha música, però sempre m'ha parlat. No? Per tant, això m'ha influït, sí, segurament. Els meus pares es van conèixer a la ràdio, a Ràdio Terrassa, als anys 50, i després els seus camins van anar per altres vies professionals i ja quan es van jubilar, van ser molt més grans, van tornar-hi, i la meva mare encara hi segueix, perquè la meva mare també ho porta doncs, molt a dins. No? Però jo no tenia una vocació específica de fer de periodista. Jo vaig decidir fer-me periodista o apuntar-me a la carrera periodista quan em van portar el paper, has de portar aquí la relació del que vols fer, bueno, més o menys lletres, escriure, m'agrada l'actualitat, m'agrada tal, advocat no, advocat és molt dur, no.
literatura, home, potser no en saps prou d'escriure tampoc, no? Filologia, no hi veia el què. I al final vaig veure que tenia un sentit social, a més, que volia també incorporar a la meva feina, i vaig dir, escolta, periodisme, potser quadren en tots els elements, no? Provem-ho. Clar. I sense por, que ara em faria pànic, no? A començar una carrera ara, sí. Ostres, decidir una cosa tan important. En aquell moment vaig decidir com dir, mira, si d'aquí 3 mesos te n'adones que això no funciona, una altra cosa, ja farem una altra cosa. Doncs hem acabat perquè el temps se'ns tira a sobre i hem d'acomiadar el nostre convidat i desitjar-li, evidentment, Joan Carles Peris, que tingués bon chance, que diuen els francesos, en aquesta nova etapa del bleu blanc rouge, del color de la bandera francesa, que et seguirem, evidentment, i gràcies doncs, per portar-nos aquestes paraules que ens has compartit, alhora que també aquests objectes. Que vagi molt bé. Gràcies per convidar-me. Et veurem per la tele, doncs, Joan Carles, gràcies. I l'escoltarem per la ràdio. I a tots vosaltres, doncs, us seguim la setmana vinent. Ens retrobem aquí, recordeu, Facebook, Twitter i correu electrònic pel que necessiteu. Bona setmana, Mariona, ens veiem. La setmana vinent. Adéu-siau.